Aquí comença el capítol 89 d'Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya. Aquesta vegada està dedicat al Comic Book i a una important col·lecció que conté milers d'exemplars d'aquest format que descobrirem de la mà del col·leccionista Jorge Gart i de la Pepa Bagaria, directora de l'Hemeroteca de la Biblioteca de Catalunya. Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya. Volem tractar en aquest podcast una important donació que vam rebre fa 4 anys. És una col·lecció de Comic Book, editat a Mèxic, la majoria, tot i que també en altres països sud-americans, i que vam rebre gràcies a un col·leccionista i escriptor, que és Jorge Gart, que durant 40 anys s'ha dedicat a recollir aquestes adaptacions del Comic Book nord-americà editades als països sud-americans i que gràcies a aquestes adaptacions que es van fer, posteriorment també van arribar a l'estat espanyol i també a Catalunya. Són traduccions al castellà i adaptacions, en alguns casos, de personatges nord-americans adaptats, diguéssim, al públic de parla hispana. La Pepa Bagaria ens ha avançat de què anirà aquest capítol del podcast. De seguida explicarem què és això del Comic Book, però abans direm que la col·lecció que Jorge Gart va anar confeccionant al llarg de 40 anys i que ara es troba dipositada a la Biblioteca de Catalunya és molt important. Comprèn 24.000 documents, han calgut 4 anys per poder-la processar i ara ja és consultable. De fet, una de les raons d'aquest capítol del podcast és donar a conèixer aquest fons. Jorge Gart ens explica ara sí què és el Comic Book i quan va néixer. Podemos decir que fue un encuentro amigable entre los viejos pulps que desde los años 20 a los 40 triunfaban en Estados Unidos, que eran lecturas de relatos policiales y fantásticos, y las dailies y Sundays, que eran las tiras diarias de historietas, y las dominicales que se publicaban en los periódicos. De este encuentro surgió un producto nuevo, desprendido de los periódicos, y que abrió una nueva vía de negocio, porque tuvo una gran aceptación, se empezaron a producir masivamente y a un precio muy económico. Yo no sé si no llegaban ni a 10 centavos de dólar cuando aparecieron en Estados Unidos. Estamos hablando del año 33, cuando apareció el Comic Book en Estados Unidos. Y estos cómics que me llegaron a mí por los años 50, siendo un niño, eran adaptaciones al castellano de este formato, un formato de unas medidas determinadas, con grapa y mucho color. Fue una locura aquello, la afición que de niños adquirimos por estos cómics. En el Comic Book nacieron prácticamente todos los superhéroes más famosos y más icónicos que aún hoy perviven y cada día están estrenando películas nuevas desde el universo Marvel e incluso DC también. Superman sigue siendo un ícono. Hay otros que han, digamos, quedado como todos los mitos. Los mitos tienen un ciclo y luego se acaban, como por ejemplo Tarzán, pero siguen siendo personajes icónicos. Y muchos de ellos los conocíamos a través de películas, a través de las tiras diarias, pero digamos, este nuevo formato lo que abrió fue un nuevo camino para los profesionales. Mucho trabajo para nuevas profesiones. Aparecieron guionistas, rotuladores, entintadores, traductores. Cantidad de profesionales encontraron esto en una beta para desarrollar su profesión. L'epicentre del Comic Book en castellà es va situar a Mèxic, per bé que hi havia també editorials en altres països americans. México ya tenía una tradición historietística de mucho antes. Ellos tenían sus publicaciones que eran en papel de prensa, de periódico, de baja calidad,
con poco color, blanco y negro, y a lo sumo la portada en color. Y incluso en esas mismas publicaciones ya comenzaron a aparecer algunos de estos personajes, pero no tenían la difusión masiva que tuvieron con el comic book por toda Hispanoamérica. Digamos, esta producción mexicana más o menos estaba destinada al propio México y como mucho a algunos países del entorno. A Mèxic hi havia també publicacions com Paquín o Pepín, equivalents al TVO d'aquí, és a dir, unes revistes el nom de les quals es va convertir en genèric i sinònim de qualsevol revista d'historietes publicades en aquell país. Com deia Jorge Gard fa un moment, el comic book va aparèixer als Estats Units l'any 1933. Poc després naixeria el primer superheroi. El comic book en Estados Unidos empezó con Superman, pero a partir de ahí se diversificaron los géneros. Es cierto que aparecieron otros superhéroes. Muchos de ellos no los llegamos ni a conocer, porque luego lo que se editó a partir de los años 50 en México no fue todo lo antiguo, fue algo de lo que ya existía y luego las que iba saliendo en el momento, ¿no? Per fer front a l'èxit de Superman, naixerà un altre superheroi. El Capitán Marvel, digamos que fue la respuesta de Fawcett al éxito de Superman. Y fue un éxito tan grande que el Capitán Marvel aparecía en la portada del número 1 de cada nueva colección. Aparecía el nuevo héroe con el Capitán Marvel a su lado. Es decir, era una forma de promocionar el nuevo lanzamiento. Fue una competencia feroz de Superman. Li pregunto a Jorge Gard qui era exactament el Capità Marvel. Era un niño que había recibido de un mago en una cueva unos poderes fantásticos que pronunciando la palabra Shazam le transformaban en el superhéroe. Un superhéroe de rojo, Superman iba de azul, pero bueno, este era de rojo, que tenía los poderes de los héroes mitológicos. El nombre de Shazam es un acrónimo con las iniciales de los distintos dioses que le transmiten los poderes a ese chico. Ese chico también varió, porque al principio era Memo Watson, un canillita que le decíamos allá, un vendedor de periódicos callejero, pero luego con el tiempo fue locutor de radio y después él apareció en la televisión. Es decir, los tiempos iban cambiando, pero el Capitán Marvel evolucionaba. También después apareció el Capitán Marvel Jr., Marvelito. Després de Superman i el Capità Marvel van venir tot un seguit de personatges antropomorfs, és a dir, animals, sobretot, que tenien característiques y comportamientos humanos. Al día de hoy lo seguimos viendo en la televisión. Piolín y Silvestre, el Conejo Buse, Porky, y bueno, y ahora con Hanna-Barbera, pues todos los personajes de Hanna-Barbera. També va néixer un gènere vinculat a tot allò relacionat amb la conquesta de l'oest americà. El gran mito del oeste americano, la conquista del oeste que llaman, que fue la colonización de todas las tierras indígenas y las epopeyas del ferrocarril, las luchas contra los indios, el séptimo de caballería, los buscadores de oro, todos estos grandes mitos del oeste que se fueron formando, fueron influencia que llegaba del norte a través del cine, básicamente, hasta entonces. Y entonces estos comic books pusieron en las manos de los niños una lectura fácil de todas esas aventuras. Entonces aparecieron los héroes del oeste, el llanero solitario, Roy Rogers, el zorro, cantidad de personajes. Tarzán, por supuesto. Un altre gènere que va tenir una presència important va ser el gènere policial.
També es van fer adaptacions de pel·lícules cinematogràfiques i també va tenir un pes significatiu al gènere bèl·lic. Hay que tener en cuenta que buena parte de este boom se desarrolló durante la Guerra Fría. El cómic fue evidentemente un vehículo de propaganda, al principio para elevar la moral, porque luego vino la Guerra de Corea y todo esto, y prácticamente todos los superhéroes se enrolaron, participaron de la guerra. Fue una forma más de la influencia que ejerció el Coloso del Norte respecto a todo el mundo hispanoamericano. Amb la traducció de tots aquests comic books al mercat de parla hispana, es van canviar i adaptar els noms d'alguns personatges. A mí me llamó la atención cuando conocí un cuadernillo apaisado, lo encontré por ahí por el mercado, que era de Ciclón el superhombre. Y era Superman, historietas de Superman que las habían traducido como Ciclón el superhombre. Yo pensé que era una traducción hecha en España, que era un invento español. Y ahora, casualmente, hace poco, leí que así lo llamaron en Argentina, en alguna de esas publicaciones. A lo mejor es Argentina la traducción. El caso es que les cambiaban los nombres, a veces. Jorge Gart ens posa un altre exemple de canvi de nom. Hay un caso muy emblemático que es que, por ejemplo, el ratón Mickey, en la primera publicación que sacó Luis Novaro, fundador de la gran editorial, fueron unos libritos de cuentos, miniatura, y el ratón Mickey era el ratón Miguelito. Él tenía los derechos de Disney, pero era el ratón Miguelito. També hi va haver censura. Hay una colección que se llama Historia del Cristianismo, creo que son 21 números, ¿no? Es una colección cortita. Y curiosamente, el número 13 no aparecía por ningún lado. Yo estoy seguro de que fue censurado. Li pregunto al Jorge per què l'editorial mexicana Novaro es va convertir en la més important de totes. Probablemente fue porque fue la empresa que más extendió los tentáculos, y que más regularmente se distribuyó. Ocupando mayor cuota de mercado, simplemente. Se hicieron los más populares porque eran los que más abundaban. Llegaban con más regularidad, en más cantidad, y entonces dominaban en los kioscos. Fins ara hem parlat dels comic books, de quan van néixer, d'alguns dels gèneres més populars i també de la importància de Mèxic com a epicentre de la publicació d'aquest format de còmics en castellà. Ens fixem ara en la important col·lecció de Jorge Gart i de com la va anar confeccionant. Yo de niño coleccionaba los clásicos del cine, que eran mi colección favorita. Cuando vine a España, la biblioteca familiar se quedó en Uruguay, en custodia. Y en uno de los viajes llenamos unos containers en un barco y me los traje para aquí. Y entre los libros estaban mis clásicos del cine. Evidentemente no estaban completos, había algunas faltas importantes y un día, a la vuelta de casa, en diagonal entre Cerdeña y Miami, había una tienda de artículos antiguos. Y entré por curiosidad a ver lo que había y me encuentro sobre una alfombra media docena de cómics mexicanos. Y entre ellos un clásico del cine que no tenía. Digo, ¿y esto qué es? Por supuesto lo compré. Digo, bueno, ¿y esto cómo? ¿Y esto aquí? Ah, sí, en el mercado de San Antonio puede encontrar, ¿eh? Me dijo, ah, sí, sí. A partir de ahí empecé a ir cada domingo al mercado de San Antonio. Claro, como no encontraba clásicos del cine, empecé a comprar otros y a recuperar los cómics de mi infancia. Y así empecé. Y duró 40 años la fiebre. La col·lecció del Jorge, amb el pas del temps, va anar creixent de manera considerable. Cada viaje que hacía
me programaba la visita a los mercadillos, al extremo de encontrar ejemplares extraordinarios, rarísimos, en países de habla no castellana. En Lisboa, en una tienda de viejo, conseguí una decena de ejemplares espectaculares, por ejemplo, ¿no? Y en Grecia encontré uno. Y yo digo, pero ¿cómo un tebeo de Novaro en Grecia? ¿Qué hace? Porque hasta las letras son diferentes. Pero yo no perdía oportunidad de ir por los mercadillos. Me recorrido a La Lagunilla y Tepito en México, el Parque Rivadavia en Buenos Aires, la Feria de Tristán Narvaja en Montevideo, el Rastro en Madrid y los Encantes aquí muchas veces. Però va arribar un moment en què, per raons diverses, va voler desprendre's de tot aquell material. Se lo ofrecí a mis hijos y mis hijas me dijeron que no les interesa, ellos les interesa, tienen otros intereses, que hiciera lo que quisiera. Y venderla, o la vendía mal o no tenía a quién hacerlo. Y entonces me pareció más conveniente donarla a la biblioteca. Y estoy muy satisfecho de mi decisión, porque veo que se ha respetado la colección, se ha tratado muy bien, está bien archivada, bien catalogada, bien conservada. Entonces ya está. Aquell oferiment del Jorge Gart va ser molt ben acollit per la Biblioteca de Catalunya. Pepa Bagaria, directora de l'Hemeroteca. Quan es va rebre aquest oferiment de donació, es va anar en aquell moment a comprovar el fons i es va decidir que era molt interessant, sobretot per la gran quantitat de còmics que hi havia de l'editorial Novaro, i tot i que era una editorial mexicana, sí que va tenir distribució tant a Madrid com a Barcelona. Fins i tot a Barcelona es van arribar a editar també alguns exemplars. Nosaltres no tenim molt poquets, però sí que es van arribar i fins i tot es va donar número dipòsit legal. Clar, aquesta relació és molt petita, però el fons era molt interessant perquè és un testimoni d'aquesta època, del que ens ha explicat, no? D'aquestes adaptacions de tots aquests personatges i gèneres que venien dels Estats Units al castellà i com això es va estendre des de que era la part de l'Amèrica Llatina a l'estat espanyol i a Catalunya, i com va començar aquí a fomentar-se també aquesta afició. Per tant, es va considerar que sí que valia la pena. La col·lecció de Jorge Gart té un volum considerable. Està formada per 24.000 documents. Ell els tenia bastant ben ordenats, la veritat, tot s'ha de dir, però clar, amb tots aquests trasllats ja se sap, quan ho vam tenir ja visualment, vam pensar, això com ho fem? Perquè clar, aleshores vam pensar, bé, tenim els seus 3 llibres, els 3 llibres que va escriure Jorge, que un està dedicat a l'editorial Novaro, un altre és a l'editorial La Premsa, que va ser la segona més important, i després a la resta d'editorials que van seguir, diguéssim, les passes d'aquestes 2 primeres. I el que vam fer és ordenar els còmics per les editorials, després per títols i, evidentment, per números. Això ens va facilitar molt perquè, bé, a l'hora de fer les catalogacions vam fer una sèrie de plantilles amb unes característiques que tenia cada editorial, amb una sèrie de notes, i això ens facilitava molt agilitzar la tasca. Vam començar pels títols que tenien més exemplars, que n'hi havia alguns que en tenien moltíssims exemplars, i al final ens van quedar els títols de moltes editorials que igual teníem un numeret o 2 numerets, que això dona molta feina perquè és catalogar número a número. Però bé, ens va ajudar molt tant els seus llibres com la pàgina web TVOsfera, que és una meravella, perquè tot i que era còmic mexicà vam trobar molts títols i ens va ajudar molt, i també el catàleg d'historietes de la Hemeroteca Nacional de Mèxic, que curiosament es diu Pepines, fent referència a aquests títols primers, a aquestes historietes, com aquí dèiem els tebeos, que ja es deien Pepines o Paquines, doncs el catàleg de la historieta de la Hemeroteca Nacional de Mèxic, que es diu Pepines, també ens va ajudar a trobar molts títols, identificar-los, poder saber les característiques, els canvis, què adaptaven i intentar explicar una mica això amb la idea de que estigués tot catalogat i disponible perquè ho pogués consultar el públic.
Un cop catalogat aquest fons, el següent pas ha estat presentar-lo al públic a través d'una exposició. Clar, de 24.000 exemplars, que són uns 1.000 i poc títols, no arriba a 1.100 títols. Clar, de tot això hem de fer una selecció i com a mínim ensenyar una part. I que això engresqui a la gent a voler venir-lo a consultar, perquè ja que ho tenim, doncs conservar-lo, evidentment, però també difondre-ho. L'exposició que mostra una selecció del fons de Comic Books de Jorge Gart, que us estem presentant avui en aquest capítol del podcast, porta per títol Un fascinant recorregut pel Comic Book, col·lecció Jorge Gart. Es podrà veure presencialment a la sala d'exposicions de la Biblioteca de Catalunya entre el 25 de setembre i el 22 de novembre del 2025. També té una versió virtual, en format permanent. Trobaràs els enllaços juntament amb les notes d'aquest capítol a la pàgina web del podcast, a bnc.cat/podcast, fent clic al capítol 89. Parlem una mica més d'aquesta exposició que ha comissariat Pepa Bagaria amb la col·laboració d'Esther Marín i Vanessa Torres, de la Hemeroteca de la Biblioteca de Catalunya, i el mateix Jorge Gart. Per la Pepa, la gran dificultat va ser la tria de material a l'hora d'elaborar aquesta mostra. Vam pensar quins gèneres podien ser els més populars o que podien atreure més a la gent, perquè ja hem parlat que n'hi havia molts, i dintre de cada gènere buscar no només títols, perquè clar, de cada gènere teníem infinitat de títols. Els gèneres més populars de comic books són els que podem trobar en aquesta exposició. Els superherois, això no pot faltar, és evident, i la ciència-ficció, el terror i el gènere policíac, perquè també és molt popular i agrada molt, les adaptacions de cinema i televisió, el que són els aventurers o justiciers també, que tenen molt èxit, i el que és aquesta part més infantil també l'hem volgut representar, però ens hem deixat molts més altres gèneres. També hi havia un gènere que era com molt d'humor, diguéssim, de còmics així que eren com més humorístics o més sarcàstics, no? De tot aquest material, la Pepa ens destaca una curiositat relacionada amb la ciutat de Barcelona que es pot veure també en aquesta exposició. Hi ha un número de fantomes, que hi ha una historieta que surten diferents escriptors i un és el Julio Cortázar. És com una història que explica que hi ha algú que està robant llibres de grans biblioteques del món i aleshores es van avisant els diferents escriptors per veure com es poden mobilitzar perquè no passi això. Llavors truquen a Julio Cortázar, que està a Barcelona, i diuen, sí, perquè a Barcelona hi ha una important sucursal de l'editorial Novaro i fan aquesta referència en el dibuix. I a Julio Cortázar li va fer tanta gràcia que el posessin en aquest dibuix que després va fer un conte sobre fantomes que es deia Los vampiros multinacionales, que va ser en el mateix moment. Aquesta mostra sobre el comic book i la col·lecció Jorge Gart està pensada per atraure l'atenció i l'interès de tot tipus de públic, ja siguin joves o grans. Per la gent més gran que pugui visitar l'exposició, té aquest component nostàlgic que pot fer molta gràcia, i per la gent més jove que potser està acostumada a veure el còmic actual, veure aquests còmics així com més antics, el tipus de dibuix, els personatges, doncs sí que també pot crear curiositat. El que li agradi realment al còmic, això li pot despertar molt interès, també. I per això vam intentar escollir o números 1, quan teníem molts que teníem el número 1, o números molt del principi. I també ens va fer molta gràcia perquè moltes editorials el que feien el mateix personatge estava editat per Novaro, per la premsa o per altres editorials. Aleshores també ens va fer gràcia ensenyar la mateixa versió del mateix personatge per diferents editorials. I quan ens hem trobat alguns personatges així hem volgut ensenyar o la mateixa adaptació que han fet les diferents editorials i veure les diferències, per exemple. O també, en alguns casos, curiositats com les edicions en miniatura que es feien d'alguns que eren, no sé si feien com uns 10 centímetres, alguns molt petitets. Hem posat alguns perquè eren molt curiosos. La Biblioteca de Catalunya té un fons de còmic molt important que segurament força gent encara no coneix. Potser per molta gent no és una font de referència de còmic i és una mica també de dir
Tenim el còmic que rebem per dipòsit legal, editat a Catalunya, però també tenim bones col·leccions, aquesta realment la més important. També hem rebut altres donacions de còmics que ens han ajudat a completar col·leccions publicades a Catalunya abans, prèvies a rebre el dipòsit legal, que ens interessa molt de completar. I ja hem anat rebent altres donacions també de còmic. Perquè, clar, sobretot el que és el còmic, que és patrimoni català, l'hem de conservar i hem de procurar recuperar l'anterior al dipòsit legal. I en alguns casos, tot i no estar publicat, també té aquesta relació amb Catalunya. Fins aquí arriba aquest capítol, el número 89 d'Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya, que aquesta vegada hem volgut dedicar al Comic Book, a la col·lecció de Jorge Gart i també a l'exposició que es pot veure presencialment a la sala d'exposicions de la Biblioteca de Catalunya entre el 25 de setembre i el 22 de novembre del 2025 i que porta per títol Un fascinant recorregut pel Comic Book, col·lecció Jorge Gart. Aquesta mostra té també una versió virtual a la qual hi pots accedir a través del web de la biblioteca. Si vols saber-ne més sobre aquest tema, t'hem preparat un seguit d'enllaços amb més informació que trobaràs en l'apartat de les notes d'aquest capítol, a la pàgina web del nostre podcast. L'adreça és bnc.cat/podcast. Allà mateix ens pots deixar els teus comentaris o, si no, si ho prefereixes, a Spotify o a iVoox. Una altra manera que tens de contactar amb nosaltres és a través del correu electrònic. L'adreça és podcast@bnc.cat. Moltes gràcies una vegada més per haver arribat fins aquí i fins al pròxim podcast.